de veure el temps, les pomes verdes i aquest cel desert, la ciutat dels errors. Avui és com un bosc tot ple de menta. Només veig un fanal i 3 ocells a la branca d'un bar. Simplement no és dilluns i el teu desembre no es refreda mai. De moment, seurem aquí, veurem passar la gent i potser les nostres siluetes també, no ho sé, vestides amb paraules i un barret. Els cotxes ambulants, tu condueixes frases sense mans i el solet als botons del teu abric mirant per la finestra.